I ara, sense perdre més temps, vull presentar la persona que acabarà d'obrir aquest congrés. És una persona que no falta presentacions, amic nostre, el professor Miquel Vilardell, a qui a mi m'uneix moltes coses, però bàsicament l'actitud. Ell i jo hem tingut una actitud similar, com molts de vosaltres, amb tots els càrrecs que ha arribat a tenir i amb totes les feines i tots els càrrecs que ha exercit. Mai ha deixat de treballar, mai ha deixat de ser el cap de Medicina Interna de l'Hospital del Vall d'Hebron. És un honor presentar avui aquí el professor Miquel Vilardell. Gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia a tothom. En primer lloc, permeteu-me que agraeixi a una persona que acaba de presentar, que és l'amic Albert Tomàs. Primer de tot, l'amistat de tants anys. Compartim o venim de la mateixa terra, hem exercit a la mateixa terra, al Berguedà, i sempre ens ha unit una amistat important. Jo l'he conegut exercint la seva trajectòria dintre Metges de Catalunya, la seva dedicació per un costat, sense deixar mai la seva professió a l'Hospital de Berga. A ell moltes gràcies. Ell em va trucar per venir aquí avui en aquest congrés, jo li vull estar i li estic molt agraït, t'ho agraeixo de tot cor. Hem sentit el doctor David Elvira, ha dit que no volia dir res del que jo diria, evidentment, però sí que m'ha permès fer una introducció sobre el tema del que jo volia parlar-vos avui. Jo volia parlar de la feina de fer de metge, de la feina de la professió mèdica, com la veig jo avui i en el futur, com penso que nosaltres ens hem de bellugar una mica, i parlaré d'això. El doctor David Elvira ha parlat d'un tema que és el nostre entorn. Nosaltres, la professió mèdica, l'exercim en una institució pública, privada, una institució en què nosaltres fem la feina més important, que és intentar resoldre el problema de salut que un malalt planteja en un moment determinat. Això és el que anomenem l'acte mèdic, l'acte sanitari, i això avui, per força, l'hem de fer dintre una institució sanitària pública o privada, i la procurem fer el millor que sabem. Però, evidentment, se'ns demana que quan fem aquesta funció també assumim la responsabilitat que ella implica. I aquesta responsabilitat seria molt ben definida si l'acte el féssim nosaltres davant del malalt i no intervingués ningú més. Però resulta que l'acte mèdic el fem dintre una organització en què hi ha uns gestors, en què tenen un pressupost que els ve donat per uns polítics i, evidentment, tot la política sanitària per un costat i el tipus de gestió té molt a veure a com nosaltres podem fer el nostre acte mèdic. Per tant, la responsabilitat és compartida i ha de ser compartida, en primer lloc, pel polític, pel gestor i per l'equip que estem amb nosaltres treballant i fent l'acte mèdic. I després hi ha una altra responsabilitat, que és el ciutadà. El ciutadà, després de l'acte mèdic, li pregunten si queda satisfet o no. I normalment diuen que el ciutadà en el nostre país està content de l'acte mèdic i que està content també del sistema de salut que té públic, perquè les enquestes així ho diuen. I aquest ciutadà que està content, quan va a votar en el polític, té en compte, perquè li interessa molt que les polítiques socials siguin de primer nivell. I el polític ho sap. I el polític, evidentment, en les seves campanyes electorals, dianes són la sanitat, l'educació, les prestacions socials. I el ciutadà ha de pensar que quan va votar compleix una responsabilitat molt important,
I és evident que ell també és responsable després d'aquell acte mèdic, si no té la qualitat que hauria de ser desitjable. Perquè en aquell acte, a part de nosaltres, hi ha tot un equip multidisciplinar, hi ha un grup de gestors, hi ha un grup de polítics i els ciutadans. Per tant, tots som corresponsables i això és molt important. I això el doctor David Elvira, quan explicava, evidentment, de les mancances que tenim des d'un punt de vista pressupostari per un costat, des d'un punt de vista d'estructura organitzativa, algunes vegades estructures, a vegades materials, del temps de dedicació a la pràctica de l'acte sanitari, són factors que s'han de tenir en compte a la valoració final de la responsabilitat que tots tenim. I, per tant, això és un concepte per mi important. Però nosaltres, evidentment, el nostre acte sanitari el fem i el acostumem a fer bé, però hem de tenir un mètode de treball. I avui dia aquest acte sanitari normalment ja no el fem sols, el fem amb un equip multidisciplinar. I aquí comencen els primers frecs, perquè hauríem de treballar de forma interdisciplinar. I la forma interdisciplinar vol dir consensuant objectius i cada un, amb la nostra disciplina, aportar el que coneixem i el que som experts. I en el treball multidisciplinar i interdisciplinar hi ha frecs, dic. I per què hi ha frecs? Perquè a vegades ni ens coneixem les nostres disciplines, ni coneixem realment les nostres competències. Algunes estan barrejades, no ben clarificades, i allà neixen frecs. I això s'ha de clarificar, perquè això farà que l'acte mèdic no pugui tenir la qualitat que hagi de tenir. I, per tant, és important que les competències estiguin ben definides, que cada un sàpiga el que ha de fer en cada moment. I, evidentment, si les competències són compartides, han de ser dintre un equip multidisciplinar i algú ha de marcar què ha de fer cadascú d'aquest equip i, evidentment, amb un lideratge clar mèdic. Per tant, això és un concepte important. Treball amb equip. Segona cosa, el problema de salut avui no se soluciona amb l'experiència personal, se soluciona amb les competències que tenim, amb l'expertesa que tenim, però evidentment avui, amb metanàlisis tan grans que tenim amb determinats problemes de salut, avui l'acte mèdic s'ha de basar fonamentalment en evidència científica. L'altre concepte, el primer treball interdisciplinar, el segon treball amb evidència científica. Avui no podem anar sense evidència científica. Algú em dirà, escolta'm, però és que hi ha molts temes que no tenen evidència científica. D'acord, però els hem d'intentar buscar. I això és important. I allà on n'hi ha, les hem d'aplicar. Hem de tractar la hipertensió arterial tots igual, d'acord amb una guia. O hem de tractar el fallo cardíac d'acord també amb una guia. I d'acord i en base a què? En base a l'evidència, a l'eficàcia del que estem aplicant en un moment determinat i, evidentment, del cost del que estem aplicant comparativament amb altres. I, per tant, treballa amb evidència clínica, amb guies de pràctica clínica, perquè al final del camí el que busquem és qualitat. Però mirin, què ha passat amb aquest acte mèdic? Dues coses. Vostès com el veuen, aquest acte mèdic? Aquest acte sanitari? Vostès el veuen com un contracte o com un acte de confiança? Per mi és mixta. Per mi, d'entrada, és un acte contractual. No en tinguin dubte. Avui, els mitjans de comunicació, la globalització del coneixement i la informació a l'abast de tothom permet saber perfectament qui és qui en cada moment i permet saber, sobretot en determinades tècniques, quina morbilitat i morbilitat tenen quan l'apliquen. I quan jo em vull operar de pròstata, puc conèixer perfectament quin és l'equip que té millor morbilitat i menys mortalitat per un costat i, per altra banda, a on se fa i quin és el professional més adient per poder-ho dur a terme. I jo vaig a buscar aquest professional. I, per tant, què vaig a buscar jo? El contracte, perquè jo tinc unes dades i quan vaig allà dic, escolti'm, m'han dit que vostè no quedo mai impotent ni tinc tampoc incontinència quan vostè em treu a través del Da Vinci o el que vulgui, no tinc cap problema, vinc a buscar això jo. Això és un acte contractual. Però, esclar, en medicina no tot és la pròstata ni la catarata, sinó que hi ha temes mèdics en què les dades no són clares i són una mica tèrboles,
perquè no tenim encara prou evidència, ni tampoc tenim les dades necessàries que puguin fer visibles la nostra actuació. I, per tant, evidentment, no sempre aquest contracte és possible, però el contracte s'ha de sustentar posteriorment amb un acte de confiança. I és aquí on intervé el segon valor. Un metge ha de tenir coneixements, sense cap dubte. Ningú pot exercir la medicina sense coneixements. Vol dir formació continuada, sempre d'excel·lència i avaluada. I en segon lloc, acte de confiança. Aquí intervenen una cosa més important. Són els valors personals. Valors personals del malalt que tenim a davant i els nostres valors personals, que es posaran en evidència amb la interrelació que s'estableix i que aconseguirem establir entre el malalt i nosaltres una confiança important pel camí que ve després del nostre diagnòstic i del nostre tractament, sobretot amb malalties cròniques que a vegades els seguiran durant tota la seva vida. Per tant, per mi, aquests dos temes són importants. No crec ni amb el metge o metgessa que es fonamenta només amb la bona cara, amb els cops a l'espatlla i intentant atreure el malalt amb aquestes arts, però que no té coneixement suficient per resoldre el problema de salut, ni tampoc crec amb aquell tan competent, amb grans coneixements, que li manquen valors personals per establir la confiança. Per tant, per mi em quedo en el bell mig. I això per mi és important. Fins ara he dit que per exercir aquest acte sanitari calen professionals experts. Per tant, des d'aquí, des de Metges de Catalunya, dic, escolteu-me, hem de lluitar per tenir una formació contínua d'excel·lència i l'hem d'exigir a les administracions i les nostres institucions perquè tenen l'obligació d'omplir-se els buits de coneixement. I aquí, quan parlen de recertificació, hem de dir que volem omplir buits de coneixement, no volem fiscalització, ni tampoc volem exàmens que serveixin a vegades per excloure'ns en un moment determinat. Volem que quan veiem que hi ha buits de coneixement en un tema determinat, se'ns omplin i la pròpia institució ens ho faciliti, en primer lloc. Segon, treballem en guies de pràctica clínica? Sí, però també hem de dir qui les ha de fer. Qui ha de fer les guies de pràctica clínica? Les societats científiques? Qui? N'hem de tenir 100? Societats científiques algunes que estan esbiaixades perquè la seva financiació majoritàriament li poden venir per un grup farmacèutic en un moment determinat i pot ser que sigui una guia de pràctica clínica que estigui esbiaixada amb conflictes d'interessos. Qui hauria de fer les guies de pràctica clínica? Les ha de fer l'Agència de Qualitat i d'Avaluació, que hauria de ser independent, amb experts independents, i haurien de crear unes guies d'obligat compliment. Això treu la nostra autonomia en l'exercici en absolut. Ens dona seguretat i força davant de la nostra responsabilitat en casos que tinguem problemes. Però hi han d'haver guies consensuades i aplicades i fent un seguiment de les mateixes per anar-les canviant amb el temps, amb l'avenç que hi ha en el coneixement. Per tant, és important. Tercer, hem dit treball interdisciplinari, sense cap dubte. Però el treball interdisciplinari s'ha d'aprendre a fer-ho. I les facultats i les escoles haurien d'ensenyar el treball multidisciplinar i interdisciplinar, per un costat. Tots nosaltres acceptem el control de qualitat. Diuen, vostès han d'acceptar normes també, els metges. Han d'acceptar que els controlem la qualitat. D'acord. I també volem que ens controlin els recursos. També, perquè aquests són escassos. Són minsos. I els sabem aplicar correctament en cada moment. I si volem fer sostenible el nostre sistema, només hi ha una forma de fer-ho. I és que els professionals, evidentment, puguin fer una pràctica mèdica de qualitat, perquè és fent-la de qualitat com fan sostenible el sistema, aplicant guies correctes en cada moment. Per tant, això és important. Un altre punt que volia tocar. Avui pocs treballem sols, la majoria treballem en grup multidisciplinar, però esclar, cal un lideratge. No n'hi ha prou dir treballarem tots junts i vinga. No, qui manarà? Qui serà el líder del grup?
perquè això és important, El lideratge, quin lideratge ha de ser? Ha de ser un líder purament clínic o ha de ser un gestor? Evidentment, a vegades, pels gestors de centres, busquen a vegades només el gestor clínic que anomenen. Diu, no, un gestor, un que sàpiga gestionar les estades mitges, les altes abans de les 12, només això. No, amb això sol no n'hi ha prou. Necessari, sí, però no n'hi ha prou. Un líder ha de tenir el reconeixement del grup. I per tenir el reconeixement del grup s'ha de tenir prestigi personal i professional. No he vist mai cap líder competent que no tingui prestigi clínic i personal i que no sigui estimat per la gent que ell ha de liderar. No he vist mai. En canvi, sí que he vist molts gestors clínics que potser presenten resultats brillants d'estades mitges, però la seva gent no n'està satisfeta. I al final del camí, la qualitat no és millor. L'ideal és compartir un lideratge clínic amb un gestor clínic. I si no és possible, a vegades hi han d'haver dos. El líder clínic en el grup i el gestor per una banda. A vegades no és possible trobar-ho, però s'ha d'intentar buscar-ho. Mirin, què hauríem de buscar per millorar la qualitat? Home, jo penso que si volen que nosaltres estiguem bé, ens han de facilitar les condicions i instruments de treball. Això és important. Nosaltres demanem autonomia amb el que sabem fer. Què sabem fer nosaltres? L'acte mèdic, gestionar el problema de salut. Això sabem fer-ho bé i, per tant, demanem autonomia professional. I a més, assumim la responsabilitat si tenim aquesta autonomia. Cap problema. Per una cosa. Segona, nosaltres voldríem incentius basats en resultats. Si fem les coses bé de l'acte mèdic, no tant del tema econòmic, de l'acte mèdic en si, que se'ns tingui en compte, que se'ns valori per un costat. I després és important que la política de recursos humans promogui sobretot la realització humana i professional. És evident que, de tot el que he dit, la política del foment del coneixement i la formació contínua és important, no? I això és responsable de l'administració. Després també hi ha d'haver el foment de la cultura de l'elaboració de guies de pràctica clínica. I costa dir, però les retribucions, que abans el doctor David Alvira n'ha parlat, s'han tingut de baixar, s'han tingut de parar, però és important. L'estímul pot ser personal per la feina que fas, perquè et sents bé amb el que fas, fent de metge, però necessites també viure i necessites els mínims per poder treballar en condicions d'acord amb la teva responsabilitat. I, per tant, les retribucions d'aquests professionals que tothom reconeix que gràcies a que han set tan minces el nostre sistema sanitari no ha claudicat, perquè no s'entén que dedicant tan poc en aquest sector públic, evidentment, tinguem l'excel·lència que tenim en els resultats en aquest sistema sanitari públic. I tothom reconeix que és a base de salaris baixos, petits, el que permet que això continuï igual. I això com és que el professional ho accepta? Perquè és un vocacionat, perquè té passió per el que està fent. No he vist cap metge que, malgrat cobri molt poc, davant del problema de salut que té a davant, digui no, això no em toca. Mai ho he vist. Quan un té un problema de salut, arriba fins al final a solucionar-lo, fins al final del camí. Cobri molt o cobri poc. Ara bé, dit això, quan ha solucionat el problema de salut i surt al passadís o se'n va al despatx, no pot ser una persona amb mediocritat acrítica, sinó que ha de ser una persona crítica, sense cap temença. I per això és important, i avui aquí és important, que la gent, quan menysprea a vegades a l'estar en un col·legi professional, diu, aquest es dedica a la política, al col·legi professional, està allà, o es dedica al sindicat. No, escolti'm, no. La feina de metge a l'acte mèdic el fa bé, lluita al màxim, però quan acaba allà té el dret a no obeir acríticament. L'obediència crítica és del mediocre. Ha de ser una obediència crítica. I la crítica oberta, transparent, i això es pot fer amb organitzacions. Per això són imprescindibles.
tant col·legis professionals imprescindibles, no menyspreant a les persones que s'hi dediquen part del seu temps allà perquè mostren solidaritat, ni tampoc amb sindicats imprescindibles per fer aquesta crítica tan important amb polítiques de personal necessàries perquè l'acte mèdic tingui qualitat. Per tant, per mi això és important. Bueno, em repeteixo una mica al final, evidentment, però acabo amb una cosa que és la contractació estable amb una correcta remuneració. Vostès diran, què demana ara? Funcionaris? No, no demano funcionaris. Demano contractació estable, no d'hores, no de dies ni setmanes, estable, per un costat, i amb una remuneració correcta, perquè és important aquesta contractació estable. Perquè aquí no està estable. I l'estabilitat què vol dir? Vol dir només que si compleixes amb la teva responsabilitat, amb les teves obligacions i compleixes objectius, ningú et traurà. Només et trauran quan manquen responsabilitat, objectius. Aleshores sí, si no, ningú et pot treure. I això és important. No demano funcionaris, demano contractació estable. Per un costat, amb remuneració adient. Hi ha una cosa que s'ha demanat des dels col·legis professionals, que és, quan estàs en les unitats assistencials, les persones que han de dirigir aquesta assistència, el director assistencial, sigui persona que tingui prestigi personal dintre l'organització. Val el mateix que he dit del líder clínic. No pot dirigir un hospital des d'un punt de vista assistencial si ell no té prestigi com a clínic i si els seus companys no el reconeixen. I pel reconeixement l'han de votar democràticament, que és l'única forma del reconeixement que una persona li poden donar. I per tant això és important, aquesta direcció assistencial. Però també vostès i tots els companys nostres se'ls ha de fer veure que han de participar en els llocs on tenim representació, que no podem anar allà dient no val la pena, no val la pena anar-hi. Veig els residents que no s'integren a vegades perquè no val la pena, no, passo, no vull anar a les juntes, no vull anar al sindicat a perdre el temps amb juntes de personal. No, escolti'm, això no val la pena. No, sí. No, escolti, això és egoisme. Tothom li agrada més estudiar, només veure el malalt, perquè sembla que siguis més savi. I ho dic per experiència. Quan jo em presentava alguna de les coses que estan, deien com és possible que vostè, un catedràtic, ara vagi aquí, vagi allà. És un acte de solidaritat. Si tu et pots dedicar una part dels teus temps als teus companys o la teva professió, ho has de fer-ho. Jo penso que això és molt important. I, per tant, hem de també impregnar aquesta participació amb tots els consells. Dic, dintre del Departament de Salut hi ha consells de participació i hem d'anar-hi. I allà la veu l'hem de fer, explicitar en veu alta, perquè penso que és molt important això. I això és bo per tots. Bueno, i acabo, i perdonin que m'he estès una mica massa, amb un tema important. Mirin, res funcionarà si els valors personals de la gent que ve darrere nostra, dels que estem i dels que estaran en un futur, aquests valors no es cultiven des de la infància, adolescència i a les universitats. Per exercir un bon acte mèdic i per ser un bon metge i un metge bo, cal saber, cal tenir coneixements, sense cap dubte, estar preparat. Tenim d'estar-ho, hem de ser excel·lents amb la nostra feina. Hem de tenir passió i vocació. Això no ens en falta, perquè tots els metges els demanes tu què faries? Tornaria a fer de metge. Tots, gairebé tots, per molt que haguem tingut dificultats. Per tant, passió i vocació. Però després hi ha uns valors que s'han de tenir, que és la paciència, la prudència, la perseverança amb les coses, tenir sentiment de pertinença en el lloc que estàs treballant, també crec que és molt important. I després hi ha coses que sempre hem de tenir presents i que a vegades ens l'oblidem. La confidencialitat. Un metge no pot parlar de cap malalt que està veient, per famós que sigui, per important que sigui, perquè qui parla d'una persona que ha visitat diu molt poc d'ell, del valor personal d'ell. Després, evidentment, hem de tenir companyerisme. Escolti'm, no podem ser crítics solament per ser crítics, perquè hem de ser companys. Avui vostès aquí elegeixen càrrecs electes. Es presentaran 2 candidatures. Per mi són amics tots 2.
cada un tindrà els seus criteris, però al final del camí han d'estar junts vostès, perquè només faltaria que vostès se separessin. Al final del camí, guanyi qui guanyi, han d'anar junts. I això ho dic a tota la professió mèdica. No caben, perquè un company que tenim una mateixa missió, que és atendre bé el problema de salut amb qualitat i excel·lència, un company fem sempre el que podem i no val la crítica del company. A un company sempre se l'ha de valorar. En segon lloc, tenim una feina que ens obliga a ser humils, perquè tenim un gran desconeixement de grans temes sobre la salut i, per tant, l'humilitat nostra ha de ser important. No podem confondre l'ego en el prestigi. Ego se'l concedeix un mateix, s'infla un mateix. El prestigi te'l donen els altres que són els companys, no s'oblidin. I confondre ego i prestigi és un gravíssim error. I mantenir l'ego a flor de pell costa molt car a la persona. I al final del camí, quan se'n va a dormir, sap molt bé què és el que hi ha amb ell realment i quins valors té personalment. Per tant, és important. I davant de tot, ens hem de respectar mútuament, nosaltres i totes les disciplines sanitàries que ens envolten. El respecte no ha de faltar mai. Moltíssimes gràcies i molta sort.